Alguna vegada has vist un ninja que en lloc de fer servir una espasa fa servir una cullera màgica per menjar maduixes gegants? Avui coneixerem en Neil, el ninja més petit i curiós de tot el Japó. En Neil vivia en un poble preciós, ple de cirerers florits. Tot era de color rosa i feia una olor molt dolça. Aquell matí, en Neil es va acordar el seu cinturó groc amb molta cura. En Neil volia trobar la muntanya de sucre, un lloc secret on diuen que les pedres són caramells i els rius són de llimonada fresca. Va agafar la seva motxilla petita i va començar a caminar alegre. De sobte, va sentir un soroll molt fort que venia darrere d'uns arbustos de color verd brillant. Atxim! El terra va tremolar una mica, però en Neil no va tenir por i es va acostar a mirar. Darrere de les fulles va aparèixer un drac enorme i de color verd poma. Es deia Duna, però no feia gens de por. Tenia els ulls molt grossos i una cara molt simpàtica i rodona. La Duna estava una mica trista perquè se li havia quedat la cua atrapada en una flor gegant de color porpra. «No et preocupis», va dir en Neil amb una veu molt suau i molt tranquil·la. En Neil, fent servir les seves habilitats de ninja, va saltar sobre un pètal. Amb molta paciència i moviments suaus, va començar a fer unes pessigolles molt divertides a la flor perquè obrís els seus pètals. La flor va fer un riure sonor i va deixar anar la cua de la Duna. El drac estava tan content que va començar a saltar, fent que les seves petites ales fessin un soroll de flap-flap. «Gràcies, petit ninja», va dir la Duna amb alegria. «Vols venir amb mi a buscar la muntanya de sucre? Conec el camí més curt per sobre dels núvols que semblen cotó de sucre de color rosa». En Neil va pujar a l'esquena de la Duna. Era molt suau, com una catifa de vellut. Van començar a volar per sobre del bosc de colors, sentint la brisa fresca i suau a la cara. Des del cel, tot semblava un trencaclosques de colors meravellosos. Veien rius blaus que brillaven sota el sol i prats plens de flors de colors que ballaven alegrement amb el pas del vent suau. De sobte, van arribar un núvol molt gran i gris que plorava gotes de xocolata calenta. «Oh no, no hi veig res!», va exclamar la Duna, una mica capficada perquè no sabia per on anar. En Neil va treure de la seva motxilla una llanterna de cuca de llum màgica. La llum era de color daurat i feia que la boira de xocolata es tornés transparent i molt brillant de cop. «Segueix la meva llum, Duna», va dir en Neil amb seguretat. El drac va volar amb molta cura, seguint el camí daurat que el ninja anava dibuixant a l'aire amb la seva llanterna especial. Finalment, van veure un cim que brillava com si estigués ple de diamants. Era la muntanya de sucre. El sol es reflectia en les parets de caramel, creant milers d'arcs de Sant Martí preciosos. Van aterrar sobre una herba que sabia a menta fresca. Al cim de la muntanya hi havia un arbre gegant on, en lloc de pomes, hi creixien maduixes tan grans com una pilota de futbol. Però hi havia un petit problema que no havien previst. Les maduixes estaven molt amunt i cap dels dos hi arribava. La Duna era massa gran i en Neil era massa petit per enfilar-se. «Tinc una idea», va dir en Neil amb un somriure. «Si tu m'ajudes a saltar ben alt, jo podré agafar la maduixa més grossa de totes per compartir-la». La Duna va somriure amb molta il·lusió. La Duna va fer una rampa suau amb la seva cua verda. En Neil va córrer molt ràpid, va saltar i, amb un moviment de ninja perfecte, va agafar la maduixa vermella més bonica de l'arbre. «Ho hem aconseguit!», van cridar tots dos a la vegada. Es van asseure a la gespa de menta i van començar a menjar la maduixa més dolça i sucosa que havien provat mai en la vida. De dins de la maduixa en va sortir una petita clau de color daurat. Era la clau del cofre de l'amistat, que es trobava amagat sota una pedra en forma de cor molt gran. Van obrir el cofre i a dins hi van trobar unes medalles brillants que deien «Per als millors amics del món».
En Nil i la Duna es van posar les medalles i van riure molt. Ja es feia fosc i el cel es tornava de color taronja, lila i rosa. Era l'hora de tornar cap a casa. En Nil va abraçar el coll de la Duna, sentint-se molt segur i content. Van arribar al poble dels cirerers just quan les primeres estrelles començaven a brillar. En Nil es va treure el vestit de ninja i es va posar el seu pijama més còmode i calentet. Aquella nit, en Nil va somiar amb noves aventures. Havia après que, amb un bon amic al costat, cap muntanya és massa alta ni cap repte és impossible de superar. Bona nit a tothom.